Amb vaixells d'arrossegament com aquests, els pescadors col·laboren per recollir les deixalles marines de tot el litoral que es troben durant la maniobra de pesca. Cada dia en retiren gran quantitat de residus, sobretot plàstics. Molta bossa i molta ampolla. Aquest any s'ha arreglat aquest contenidor que veieu aquí i cada dia hi ha una mitjana mig contenidor o tres quarts de contenidor. De fet, només l'any passat es van treure una dotzena de tones de deixalles que havien trobat al fons marí del mar tarragoní. Es tracta de la iniciativa Pesca Neta, que es va engegar el 2020 per tal de contribuir i conscienciar sobre la recuperació del medi marí i analitzar la incidència dels humans en la contaminació del mar. Una acció col·lectiva a través de les confraries de pescadors catalanes, que també vol visualitzar el paper del sector pesquer a la neteja dels oceans. D'aquesta manera doncs, es dona a conèixer tota aquesta tasca, no només d'extreure peix del mar, sinó també de mantenir nets els mars. No és cosa només del pescador, és conscienciar a tota la gent que tot fa cap a la mar, dels rius, de les clavegueres, de les depuradores, vull dir, hi ha molta bruixa. És que tothom s'adongui compte que el mar Mediterrani no és una escombraria per tirar. Des del Departament d'Agricultura destinaran uns ajuts de 280.000 euros a la Confraria de Pescadors de Tarragona per consolidar aquest sistema de recollida i altres actuacions de divulgació i conscienciació com visites escolars o exposicions itinerants.